Hi havia una vegada tres nois molt eixerits que arribaven a un poble de muntanya, tocant el tambor. El més petit duia unes roses a la mà que havia pispat d'un jardí. Els tres nois es van aturar per descansar a una finca d'una casa feudal, justament on hi habitava l'alcalde. La pomera el va veure, que era molt tafanera, el va veure per la finestra. I es va fixar amb el més jove de tots, que portava un ram de flors. I va pensar que seria una bona manera de trencar el gel. I li va dir... Què, nen, me'n donaries una, guapo? El noi li va aixecar el cap i també la va veure força atractiva. I li va dir a ell... Ara veuràs. Faré com a l'època medieval. Si vols una rosa, t'hauràs de casar amb mi, xata. I ella, tot seguint-li el rotllo, li va contestar. Ui, això ho hauràs de demanar als meus pares. Com vas de pasta, senyor? No. Com vas de pasta, jove? Ei, senyor, m'agradaria molt quedar-me amb la teva filla. Com ho veus? Tu flipes, musi? Mort de gana, deus voler dir. Ni parlant et casaràs amb la meva filla. De què viuríeu? Quan sapigueu qui és el meu pare, al·lucinareu pepinos. Ah, i qui és el teu pare, si es pot saber? Doncs és un empresari molt important que té molts calés. Ah, així doncs, parlem-ne. Perdoni. Que jo ja tinc feina. No necessito que ningú em mantingui. I menys un xulo piscines com tu. Ui, vostè perdoni. Nois, anem passant que d'aquí una estona tenim bolo al poble del costat. Ja s'ho faran aquests estirats. Tots plegats es van posar-se a riure perquè aquesta comèdia que acabaven d'organitzar recordava una cançó molt popular d'aquelles de les èpoques dels reis prínceps i princeses. I els tres tambors van continuar el seu camí per fer una bona batucada al poble del costat.